El Balomano Vera-Vera va fer bons els pronòstics i es va imposar el CAC 7 Balomano Granollers al Palau d'Esports per 21 a 31 en la primera jornada de la segona volta del campionat de Lliga. Les jugadores d'Aitor Txaburu van ser molt superiors a les granollerines, tot i que van haver d'esforçar-se per trencar el partit i marxar en el marcador. Les de Villanueva van jugar a un gran nivell i van plantar-li cara al vigent campió de Lliga ben bé fins al minut 20. És el millor equip en aquest moment de la de la competició, els seus títols la, la valen i crec que davant d'un grandíssim rival el nostre equip ha fet un excel·lent partit, ple de, de casta, ple d'orgull i, i amb això no els hi podem retreure res més. Crec que hem estat intentant doncs, contrarrestar les armes d'aquest equip que juguen al ritme, un, altre ritme diferent i hem estat allà durant els 60 minuts, quan hem pogut una miqueta més i si no, doncs hem intentat d'alguna manera després contrarrestar quan anàvem més a baix. La veritat és que han començat molt bé, però evidentment Vera Vera és un gran equip i en el moment en què nosaltres doncs, pues, hem tingut els nostres errors, elles ho han aprofitat i de quina manera al final de la primera part s'han pues, doncs, marxat. El que passa és que jo crec que la general del partit ha de ser bona perquè li hem plantat cara en moments determinats, jo crec que la segona part hem sabut aguantar el partit i ella s'ha hagut de fer la seva feina per, bueno, doncs per guanyar el partit. L'igualtat va ser màxima fins al minut 19 de la primera meitat. Les intervencions d'Andrea de la Torre sota pals van donar consistència a la defensa granollerina en aquest primer tram de partit i això va contribuir a que el Vera Vera no jugués amb comoditat. Però davant d'un equip d'aquest potencial no es poden desaprofitar oportunitats. Un parell de pilotes perdudes i algun que altre contraatac errat van oferir l'escletxa que les guiposquanes necessitaven per marxar en el marcador i arribar al descans amb un avantatge de 8 després d'un parcial 2 a 6 en els darrers 9 minuts. Fins aquí va arribar el CAC 7 Palomano Granollers, que coneixia prou bé la dificultat del rival. Nosaltres el que ens plantejàvem era, no hem, o sigui, hem de sortir a disfrutar-ho, no, no hem de perdre res, o sigui, no tenim res a perdre, perquè evidentment no és la nostra lliga, jugar contra el Vera-Vera. La nostra lliga comença segurament dintre d'una miqueta més d'una setmana i en això hem d'estar, o sigui, al final aquests partits són per disfrutar-los, intentar lluitar-los i plantar-los cara. A la segona part, el Vera-Vera no va donar opció a les de Villanueva, que tot i amb això van continuar treballant a fons per continuar dins del partit a destacar l'actuació de Clara Pó, màxima golejadora de les granollerines amb 7 gols, o l'extrem Míriam González, autora de 6 dianes. Una segona meitat on les granollerines van demostrar orgull i amor propi i on van haver de fer un esforç complementari per intentar pal·liar les importants baixes que arrossega l'equip. De fet, la consigna era clara, el mínim símptoma de molèstia física, canvi feia només 48 hores havien jugat un partit molt exigent davant del Zoazo, la gent estava molt cansada i vam poder pràcticament entrenant eh, per recuperar gent, no ens ha donat temps i la indicació era qualsevol molèstia que noteu, sisplau, aviseu perquè no hi hagi, no volem més trencaments, no volem cap més jugadora fora i la veritat és que han estat molt disciplinades en això, ens han avisat i hem estat molt pendents també de qualsevol història que els poguessi fer fora els propers partits. Ara el CAC 7 Balomano Granollers obre un tram de la Lliga on visitarà les pistes de dos rivals directes en la lluita per la permanència. Primer, la pista del Cleo de León i tot seguit, la visita a Còrdoba. Dos enfrontaments clau per culminar el somni de la permanència.